Sí, jo crec que quan està amb els dos equips amb 11, doncs, excepte els primers 10 minuts, que ells realment han tingut dues arribades molt perilloses, després del partit s'ha tranquil·litzat, s'ha estabilitzat, els hi ha costat trobar joc per dins, hem estat bé, i al final de la primera part doncs, ja hem començat a tenir algunes arribades, la de Moja especialment. A la segona part hem sortit millor, volguem tenir una mica més la pilota, era part de la idea, i en un partit 11 contra 11 doncs, haguéssim vist, no?, el que hagués pogut passar. Després amb 10 evidentment es complica moltíssim el partit, més contra un equip com l'Atlètic Balears, que té una qualitat infinita, no?, en les posicions de dalt. Fer, treballar, atzar, no sé quina és la paraula, hem marcat i estem molt contents. Sí, jo crec també que els partits al final duren 90 minuts, no? I al final estem davant d'un esport d'equip. Doncs la paraula equip precisament vol dir que tothom té el seu granet de sorra a portar. A mi personalment sempre m'agrada tenir recursos a la banqueta, crec que els canvis doncs han de poder millorar. Avui la idea amb Pau Víctor era aquesta, que entrés Sergi, que entrés Chino, que entrés Moja, i tenir, no?, doncs les eines de part Víctor, Cristian sempre que el tenim allà, Jaume Pinyol, que al final ha hagut d'entrar Gualda, però també és un jugador doncs amb el que comptem per aquests minuts, i el plantejament doncs ha sortit bé i estem molt contents. Tres victòries, tres porteries a zero, de Lliga són dos. Sí, és un dels capítols en el que estem posant l'esforç i l'atenció. Al final és una categoria doncs molt exigent, on la solvència, no?, la consistència defensiva és un dels capítols que et permetran sumar punts. Estem en aquesta línia. Crec que la segona part doncs hi ha hagut un canvi i una millora també en l'apartat de pilota, sense, no?, sense tenir rutes tampoc clares i ben determinades, però sí amb la intenció de tenir-ne una mica més. Crec que aquesta és la línia, no?, defensar bé, atacar bé quan puguem, i ara doncs a seguir. Sí, al final és un grup de jugadors que humanament tenen molta, molta qualitat, són persones doncs que s'apoyen molt entre elles. Crec que no és una cosa que hagi vingut amb mi, és una cosa que des de principis d'any el que hem de fer, no?, és doncs aquesta qualitat humana doncs transformar-la, no?, també en competitivitat. A vegades, no?, grups tan sans i grups tan bons doncs en falta una mica aquesta d'empenta, però el caràcter que té l'equip, no?, la identitat, el que s'ajuden i el que volen tirar la situació endavant, doncs és molt visible el dia a dia, jo ho estic veient, i al final, com vaig dir la setmana passada, aquesta victòria és per ells, perquè la disfrutin, perquè ells són els protagonistes. Realment no li dono cap, és a dir, avui ho havíem parlat abans del partit, veníem aquí a un camp complicat, jo ho vaig dir també el divendres, d'avui només n'havíem de treure coses positives. El partit no que ens exigirà i en el qual hem de realment estar bé és el de l'Alcoi a casa. Avui era una avaluació, un test per nosaltres, que ha sortit bé, i també, no?, amb inferioritat. Finalment tenim aquest premi, no sé si molt gran, si molt petit, no m'hi fico ni m'importa, i al final és això, no? Doncs aixecar el cap, mirar endavant, sortir del descens ara m'és igual, podem sortir-ne, podem tornar a entrar, el que volem és realment ser competitius i guanyar el màxim de partits possibles. Bueno, jo crec que tampoc, és a dir, sí, al final tot és una mica un show, no?, perquè primer me l'hauré de mirar amb les càmeres d'Instat, no?, si realment tenen aquest grau de definició per arribar a l'entrada, perquè déu-n'hi-do això també. Bueno, no, o sigui, no sé el que ha passat, és una falta, potser l'altura de la planxa és massa alta, potser és vermella, però bueno, al final tampoc, no? Tant de bo, no?, quan tirem aquesta moneda a l'aire, no?, i un dia toqui cara i l'altre dia toqui creu, ens comenci a tocar cara també la nova creu alta, perquè de moment jo no ho he vist, i la veritat és que això no pot ser. Bueno, jo crec que, o sigui, tot l'equip està en un moment mental bo, estan entrenant bé, s'estan cuidant, volen lluitar els partits, això és el que estem fent de moment, no? I el que haurem de seguir fer durant part de l'any. El cas, no?, concret de David Estals, del Chino, doncs jo crec que és ara mateix el baluard de l'equip, no?, del club, és el que vols, no?, com a persona, com a entrega dins del camp, com a professionalitat, com a empenta, com a identitat. Volem que els nostres jugadors estiguin així, però és ell, i avui han sigut, no només els d'inici, sinó també els que han sortit des de la banqueta.